Amb la independència, què passa amb l'educació? A Corea del Sud i Finlàndia, dos dels països amb millors resultats educatius del món, inverteixen en educació el 7 i el 6% del PIB. La mitjana de la Unió Europea és del 5,4%. En el conjunt de l'estat espanyol és del 4,7% i a Catalunya, a causa de l'infrafinançament, només representa entre el 3,5 i el 4%. Com vam explicar en un altre vídeo, amb la independència tindríem més recursos per invertir, per exemple, en educació. Però els diners no ho són tot. Països com Dinamarca, amb una inversió en educació similar a Finlàndia, estan molt lluny dels primers llocs de l'informe PISA. Perquè educació són també els pares, els centres escolars, els mestres i directors, les facultats on es formen, les televisions, les empreses, els governs. El sistema educatiu és un mecanisme molt complex, on els canvis són lents. Per això el que es faci s'ha de dissenyar per durar. A l'estat espanyol, la inestabilitat i politització de les lleis d'educació ha impedit la millora. Necessitem un últim canvi en el sistema educatiu, molt ben dissenyat i amb un ampli consens, com va tenir la darrera llei d'educació de Catalunya. I com hauria de ser? Això és un full en blanc que hem d'omplir entre tots. Mentrestant, ens pot ser d'ajuda mirar models de canvi inspiradors, com per exemple Finlàndia. Aquest país va fer els grans canvis en el sistema educatiu entre el 1972 i el 1978 i posteriorment s'hi va anar aplicant millores. Des de la primera edició de l'informe PISA, l'any 2000, sempre ha estat en els primers llocs del rànquing. Si en una frase haguéssim de resumir el model finlandès, diríem que és un sistema educatiu que es basa en una escola pública excel·lent i que té en compte la importància de les famílies i la cultura. Allà el sistema públic ofereix escoles de qualitat i gratuïtes per a tots els alumnes. Això, unit a la qualitat dels professors, estudiants brillants amb vocació i aptituds per la docència, garanteix la igualtat d'oportunitats, amb independència de la renda familiar o la zona on visquin. El professor és important, però també els equips i els projectes. Per això, els directors, que tenen una formació específica, són els encarregats de definir la línia pedagògica i de contractar el personal que encaixi amb el projecte educatiu. Els centres tenen molta autonomia. Però l'educació no s'acaba a les escoles. Per això Finlàndia dona molta importància a les famílies. Per una banda, fem possible la conciliació de la vida laboral i familiar, i per l'altra, amb polítiques de suport per evitar que les situacions de pobresa llastrin els resultats educatius. També ha generalitzat l'educació postobligatòria per donar segones i terceres oportunitats als que han abandonat els estudis prematurament. A Catalunya no podem perdre el tren de la societat de l'aprenentatge i el coneixement. Amb la independència tindríem més eines i recursos per intentar-ho. Aconseguir-ho depèn de tots. Proposa les teves idees a thecatalanproject.org. Entra i participa.